passos, i un dels que hem repassat del trimestre passat és el kick-through. Kick-through vol dir que fem kicks through a través, d'acord? I hem dit que els punts importants d'aquest pas és que la mà vagi sempre al mig i aquí ens ajuntem i aquí ens separem una mica. Ens ajuntem, ens separem, d'acord? I per entrar-hi entrem a Charleston normal i quan a mi em sembla li dono la mà aquí davant i ja em separo. Kick and kick, terra, obro. Kick and kick, tanco. Kick and kick. D'acord? I quan em sembla, ja la recullo, la deixo i entro a tàndem, a Charleston normal. D'acord? Anem a fer-ho ara de costat. Quan em sembla, li dono la mà, ja em separo i obro. Tanco. Obro. Tanco. Quan em sembla, la recullo, la deixo la mà i ja anem a Charleston normal. Anem a fer-ho d'esquena. Li dono la mà i la mà al mig va aquí i aquí. Però sempre al mig, no canviant de costat. Al mig. Ens separem una mica, generem tensió que ens ajuda a tornar. I quan em sembla, recullo. Molt bé, des del kick-through hi ha una altra pas del que vaig passar, que ens agradaria si podeu repassar-lo aquesta setmana, que és els counter-kicks. Aquí, quan estem a kick-throughs, el líder, quan li sembla, farà això. Kick, kick, kick. I la follower fa el mateix. I llavors seguim a kick and kick, kick and kick. I quan vull recollir-ho, torno a fer el mateix. Kick, kick, kick. Fem-ho des d'aquí. Hem d'entrar primer a kick-throughs. Ara entro kick-throughs. I quan em sembla, per exemple, ara faig kick, kick, kick. I les boles segueixen igual, I aquí és el mateix, l'únic que anem girats, però és tota l'estona kick, kick, kick. Quan em sembla que vull recollir, espero. Kick, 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 kick. Detall important, perquè la follower no es confongui, quan jo estic fent aquí el kick, i ara faré el kick aquí, però jo no giraré, però la meva mà sí. Perquè si no la follower no segueix. D'acord? Hem fet al costat, això? Kick-throughs. A la propera ho faré. I fixeu-vos ara. Kick, kick i kick. A davant, a darrere, a davant. I aquí ara serà exactament el mateix. Kick, kick, kick. Perquè la Mercè recollir. Molt bé.